Es perd el senyal. No tinguis pietat del que has estat, perquè la pietat és massa breu. No dóna temps a construir-hi res. De nit, en un petit aeroport, veus com un avió s'està enlairant. Va perdent-se el senyal. Sents el convenciment que estàs vivint uns anys sense esperança que ja són els més feliços de la teva vida. Hi ha una altra poesia i serà sempre com hi ha una altra música, la de Beethoven sord, quan es perd el senyal.